Doncs, com t'he dit, he trobat un poema d'Omar Khayyam, un rovellat, que sintetitza una mica aquest esperit que tant m'ha agradat de l'Oriol. És el 129. Quan el dolor et doblegui, quan esgotis el teu plor, recorda aquelles gotes que després de ploure brillen a les fulles. Quan t'enfonsi el dia i vulguis una nit eterna, no oblidis el despertar d'un nen. És això. Té un món, i té un món propi, que és un món que és com si estigués enganxat al nostre. És a dir, nosaltres estem aquí, nosaltres fem música aquí, nosaltres vivim aquí, nosaltres mengem aquí, nosaltres, etc. Tenim relacions humanes aquí, i ell té un món aquí a part que contínuament va contactant amb el nostre. I aquest món jo crec que el va tenir sempre. Un temps va estar contactant amb nosaltres i va ser interessantíssim, i va ser collonut, fantàstic, i després anava provant amb altra gent, amb altres grups, amb coses molt interessants. Jo crec que va fer coses que estaven molt bé, tant amb altres grups com ell inclús en solitari. Els discos seus en solitari són molt divertits i estan molt bé. Les seves composicions, la major part, almenys parlo més de les que va fer en Perunchos, no tenen concepte harmònic. No hi ha 3-4 línies de melodies diferents combinant-se i fent coses. És normalment una melodia. I normalment és una melodia molt senzilla però molt poc melòdica convencionalment. Va gravar un tema que el vam gravar en el 2014 que es diu Simple Fàcil, que és seu, que és molt una síntesi d'això, una melodia com molt estranya amb 4 notes i és allò do, mi, sol, re, no sé què, però es mou amb una escala o amb una escala i mitja, amb una octava i mitja, mai amb més, no fa grans salts ni res, amb 4 o 5 notes posades d'una manera que diries, però què estàs fent? Com infantil o naïf, o no sé com dir-ho. Però amb això crec que és superpeculiar el tio. Da-na-nina i da-na-nini, com era aquesta cançó?